Díscolos són els bojos lúcids visionaris que arriben a Cadaqués. Díscolos. Alles, alles, alles. Anna. My name is Bob Morley. Bob Morley. Blai, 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 Dougie. Cesc, Cesc. Elisa. Emma. Federico! Yo soy Tripola, muchas gracias. Sergi. Juan Pablo, Juan Pablo. Luis y más. Mari. Marta. Maite. Rosina. Negra. Pepe, Pepe, Pepe. Son juegos recreativos de Lego. Robert, Robert, Robert. Xavi, Xavi, Xavi. Organic Artist. Soy Enkidu para los cristales de roca. Tormenta magnética azul para las galaxias. És un puesto on la naturalesa i la tecnologia se fusionen i se transmuten. Lloc on la natura és més forta que l'ésser humà. Amb la qual... Yo creo que cada vez me trajo para acá. Yo siempre he creído que es como un imán, ¿sabes? Un magneto, así. Bajé el monte aquí, a Cadaqués, y he visto Cadaqués. Y pasó algo mágico, no sé, no puedo explicar. Pero todavía estoy aquí y me encanta el pueblo, la gente, hay de todo. Es que suena bastante romántica la historia de Cadaqués, pero fue el primer lugar, después de tantos sitios que llegamos con la caravana y que siempre eran sitios de ida, ¿no?, de seguir. Cadaqués fue uno de los lugares, el primer lugar en los... No sé qué de, pero engancha molt. Daríamos. Ho diria que és com un manicomi sense retxes, que en aquí tot, el que un altre lloc pot ser anormal, en aquí és normal. La gent m'agrada molt conèixer, tant la gent autòctona d'aquí, que és per mi molt especial, com gent de fora que no hagués tingut l'ocasió de relacionar-me. I believe that Cadaqués has a lot of layers and a lot of rocks. It's a hard place. It's a place that's hard in the way that you can't avoid nature. You have to confront it and you have to confront everything that has happened to you. Sí. Sempre, jo sempre he notat algo, fins i tot quan he viscut fora he necessitat venir-ho a buscar. Té algo especial, el que també penso que pot ser que és algo molt intens i ho hem de saber gestionar nosaltres, com molt extrema, i si ho portes en positiu pot ser fantàstic i en negatiu, bueno, és més intens per mi aquí. Cadaqués és una porta oberta. Al cap de Creus, aquesta energia que té és com una lluna plena permanent. Si un dia estàs de mala llet, no estàs de mala llet, estàs de molt mala llet. Si un dia estàs content, no estàs content, estàs molt content. I bueno, jo com que sóc extremista, pues m'encanten aquestes variabilitats, no? El temps ho marca, aquí els elements són molt, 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 molt presents, és tot molt present. Veus? Som pura energia. El nostre cos va encriptant totes les emocions a través del nostre disc dur, que és la ment. Lloc, com ho explicaria, com aquests tubs que corren per la constel·lació, que aspiren i treuen d'un costat a l'altre. Aquí una mica doncs, te passa això, no? Que constantment doncs, són tubs que entren dins teus, màgics, amb gent, amb la terra que hi ha aquí, amb moltes coses, amb els cels, amb el mar. Par une énergie, je ne peux pas vous expliquer, quelque chose qui est rentré dans moi et qui a fait que j'ai senti une énergie dans mon corps qui m'a donné envie en fait de rester, de revenir et ce qui explique que 3 ans après je suis encore là quoi. No sé, també diuen que és un boscos de llum, un cap de creus, hi ha moltes coses, no? Energètiques, pots creure i pots no,
Però jo sé que moltes vegades, com he estat molt bé, he estat perfecte cap de creus, i altres vegades tinc una necessitat d'allargar-me, estar malament. Vaig llegir unes coses de tramuntana i diuen que és un vent, en els mapes antics, que és molt nociu, molt nociu. Però també que en moments és molt bo per despejar-te. Però que estar moltes hores en tramuntana també se'n va. Que Cadaqués és una història d'amor-odi. I la roca, el mar, tot té molta força. Hi ha vegades doncs, que t'estimes i que tot funciona i hi ha dies que surts al carrer o vas a la platja o vas a Cap de Creus i és com si no te volguessis aquí, no? Cadaqués té l'energia de la natura. I aquí la natura és la màxima expressió, no? La roca. There's a path here that when you step on that path, it smells like honey. And it just, you know you're on the right path. You just smell, just keep smelling the honey and you get to some magical places. This is a very intensely creative place. Filled with wonderful people, amazing artists. You have to be humbled by the amount of talent around here. You cannot. You have to be. Lo que busco en todo esto es la belleza que ya existe, ¿no? Hay una belleza implícita en cada piedra, ¿no? Elementos, ¿no? Entonces, para mí lo interesante en este caso es mostrarlo, ¿no? Mostrarlo, enseñar la belleza de las piedras, la armonía que se puede conseguir con ello. Claro que te enamores. Vaig fer una sèrie que es deia Escrita a les pedres. Que ja no sé on està, perquè ja he perdut tot, no? Escrita a les pedres. I va ser d'enamorar-me, perquè jo veia la literatura a les pedres, veia les paraules. Quan estàs a la platja i jugues amb les pedres i tapar els foradets, els intersticis, que m'agrada aquesta paraula, els intersticis de les roques, i vas posant les pedretes blanques i fas jugar. Les pedres, és jugar amb les pedres. És qüestió d'imaginació i a partir d'aquí, bueno, pues la imaginació és una font important per a la creativitat, no? Val, a partir d'aquí, doncs, si això en volem dir, és com el surrealisme, com la metafísica, com una sèrie de paraules que són sempre per sobre, doncs, allò que sí, que vale, la realitat la veus, però també està bé imaginar-te, no, la teva història, no? Però no és surrealisme, és mi realismo, o get surreal. Inicialment és el superrealismo, que significa sacar lo mejor de ti. No tiene ánimo. No puede escoger, ¿no? Tú dirás. Bipolares vienen por el cuarzo. A mí me han dicho. Il y a plus que quatre éléments. Comme je suis alchimiste, et transformer la matière avec la fusion, il y en a beaucoup plus. Mais chacun les découvre au rythme où il veut les découvrir. Juste une simple façon de vouloir vivre, libre. Que el teu camí s'ha d'emprendre, només has de deixar que els teus peus et guiïn, anar endavant, sempre endavant, no pensar en el que és passat, perquè tot és ara i aquí, en aquest present. Aquí, vine i experimenta això. Creer per crear. Jo sempre que me'n vaig a fora, el que busqui, doncs a vegades, epa, el micro, el que busqui és això, no? És un lloc on resideixen els últims discolors del planeta, possiblement. Y ojalá que no me muera mañana para ver Cadaqués ahí por mi ventana. Ahí va.